Diari de Bitàcora, dia 324. Estació espacial Cronos. Data 24/7/2131. Parla la tinent general Arosan. Estic retransmetent per l'ample de freqüència d'espectre constant. Això és una petició d'ajuda immediata. Repeteixo, aquesta gravació és una petició d'ajuda. Si algú pot sentir aquesta gravació, sisplau, estic en situació d'emergència. Formo part de la brigada Afrodit. Actualment estic sola, instal·lada en aquest braç de la galàxia. Si algú sent aquest missatge, si us plau, poseu-vos en contacte amb el centre de control de la Terra. He tingut complicacions. He tingut un paràsit a dins. D'alguna manera va entrar dins meu. Segurament durant els dies en la base X Corylus de Venus. Van ser uns dies convulsos on em vaig relaxar. Portava massa temps en situació d'aïllament i trobar un assentament em va fer abaixar la guàrdia. Com més voltes hi dono, més me'n convenço. Segur que em va entrar dins allà. Va ser un error. Al principi era una petita molèstia, com un desajust en el sistema digestiu, marejos, vòmits. A mesura que avançaven els dies tenia la panxa inflada i cada cop anava més. Dormia malament, segons quins menjars em feien fàstics, l'esforç físic em deixava zero, fins que em vaig fer els controls estipulats per aquest tipus de situacions, el protocol establert. Ho tenia a dins i cada cop m'absorbia més energia vital. M'estava xuclant la vida. No he gosat comunicar-me durant aquest temps. Em feia por. No creia que pogués gestionar-ho. Fa 3 dies que el meu organisme va arribar a un punt crític i vaig convulsionar durant hores. Crec que vaig perdre el coneixement. Segur que el vaig perdre. Per sort, ho he expulsat. M'imagino que és normal que el cos expulsi l'organisme invasor quan l'hoste no pot mantenir l'extracció de nutrients. Però l'infern no ha acabat aquí. La cosa que vaig expulsar està aquí amb mi. És una massa de greix i mucositat rosàcea. Fa uns sorolls estridents agudíssims. No puc. Jo no puc. Estic molt dèbil. L'expulsió va ser dolorosa, he sagnat molt. Necessito ajuda mèdica immediata. Algú em sent. Hi ha algú. Algú em sent. Hi ha algú. Algú em sent. Estic en aquest petit espai i tinc davant meu aquesta cosa que... no sé què pensar. Es mou poc, però la seva presència ho omple tot. És com si no hi hagués res més. Tinc la sensació que amb aquests esgarips és com si em cridés. No sé què ha fet en el meu cos, en el meu cap. Seria tan fàcil desfer-me'n, però és que no vull. És com si aquest organisme i jo
Com si jo i aquesta cosa tova que m'ha robat tota l'energia és tan... no sé. Vol que m'hi acosti. Vol que l'agafi. És evident. Crec que ha creat com un vincle químic amb mi. I em sento que l'hauria de continuar alimentant. Com més voltes hi dono, més clau tinc. Aquells dies a l'assentament humà de Venus, aquell home que vaig conèixer, la nit que vam passar junts, allà devia començar tot. Ja sé que està totalment prohibit el contacte físic, però... no sé. I aquest paràsit que tinc davant és tan evident que m'ha absorbit tota l'energia del meu cos. És tan clar que no em portarà res més que problemes. Si tingués el valor. Però sento alguna cosa dins que em diu que no, que esperi, que faci cas al que sento. Seria tan fàcil obrir l'escotilla a la cambra de descompressió i deixar-lo anar. Abandonar-lo a la seva sort, alliberar-me d'aquesta càrrega. Seria tan fàcil. Però ara ja no em sento tan sola. Algú em sent. Sisplau. Algú em sent. Sisplau. Algú em sent.